ara que de tanta cosa torno. No em pregunteu, que no sabria dir-vos per quina brida m'he sentit lligada. El cor encara vol tornar a gronxar-se desbocat a les barques de la fira. I dic que sí, que en mi tot clama d'esma cap a aquella petita esbojarrada. I ja no sóc sinó una dona absorta, amb la veu i amb el riure que s'aturen.